I porto molts anys dedicant-me a això de la ficció, a fer riure, a fer plorar, a emocionar a la gent. I pense que la cultura de sempre, al llarg d'estos anys, ha sigut com maltractada per la política, com oblidada per ells, com un recurs per fer-se fotos i ja està, quan en realitat la cultura és un dels pilars fonamentals d'un poble, per empoderar-se a tots els nivells, a nivell emocional, a nivell sentimental i també a nivell econòmic, encara que es pense que la cultura és algo que no aporta res a nivell, dins del sistema en el que funcionem econòmic, no? Però un poble sense cultura és un poble mort. Des de Guanyar al Coll compartim aquesta confiança en la cultura com a eina de transformació social, però no només això, sinó també com a motor de desenvolupament econòmic. Proposem, entre altres coses, tornar a obrir el teatre principal en condicions i posar en marxa eines per fer per fi política cultural, per donar suport als creadors i per fer accessible la cultura a tothom. I per això estic en Guanyar al Coll, formant part d'aquesta candidatura, perquè crec que Guanyar al Coll pot fer molt per la cultura en este poble.